L'estudi Un milió de catèter es tracta d'un estudi de prevalença internacional sobre la valoració i ús de catèters perifèrics intravenosos en el qual han participat més de 50 països. Aquest estudi és l'estudi més gran fins ara realitzat i ens ha proporcionat una sèrie de dades fins ara inexistents. També ens ha permès avaluar la pràctica clínica de les infermeres. Hem obtingut dades molt interessants que ens ha servit per elaborar nous indicadors de qualitat o comparar-los amb aquells que ja disposaven en els centres. I ha posat de manifest l'alta qualitat de les cures infermeres en els nostres centres. La col·locació del catèter venós perifèric és un dels procediments que més realitza infermeria a tots els nivells assistencials, tant a nivell hospitalari com a pacients que estan ingressats a domicili. La manera que tenim de fer la col·locació del catèter i del manteniment i les cures posteriors estan estandarditzades, de manera que tenim tot en un procediment. Els procediments estan actualitzats segons l'última evidència científica, és a dir, que està tot demostrat que la manera de fer i de que sigui una única manera de treballar a totes les infermeres garanteix la seguretat i fa també que hi hagi menys possibilitats de complicació d'aquest catèter,